Però Salvador, Roger, cap allà tu, també. Sí, què? El passat dissabte 2 d'octubre va tenir lloc a Vandellòs la tradicional diada de germanor que organitza l'Associació de Jubilats del Poble. Aquesta és la festa més important de l'any pels socis i enguany s'ha canviat la data perquè el mes d'agost és molt calorós. La jornada festiva va començar amb una missa i una cantada a càrrec de la Coral Arcis. Al migdia, unes 270 persones es van aplegar al pavelló municipal per continuar la festa. Allí els esperava una exposició del grup de dones a la Manda i la taula parada per dinar. El president de l'Associació de Jubilats de Vandellòs, Jaume Castellnou, va dirigir unes paraules d'agraïment als socis i col·laboradors i també unes paraules de record pels que no van poder assistir a la festa. En el seu discurs va fer una menció especial pels socis traspassats l'últim any i per al jove Josep Alcaid Rojals, que va deixar-nos fa pocs dies. En aquest moment es va fer un minut de silenci en senyal de reconeixement i respecte per a tots ells. Podem seure. L'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Josep Castellnou, va elogiar el casal de jubilats de Vandellòs per l'organització d'aquesta jornada i va donar la benvinguda als presidents dels casals de l'Hospitalet de l'Infant, Miami i Tivissa, presents a la sala. Josep Castellnou va aprofitar l'ocasió per comunicar al col·lectiu de jubilats la intenció del consistori de posar en marxa el centre de dia. Per tal de saber la quantitat de persones interessades en aquest servei, l'Ajuntament farà arribar properament una carta als veïns majors de 65 anys. És per conèixer, aniran dins amb una enquesta, per saber quin grau de necessitat tenim, quines persones estan interessades i després poder donar a aquestes persones la informació concreta de la posta en marxa del centre. També va donar explicacions en referència a la continuïtat de la doctora Cora. I pel que fa a les deficiències en la recepció dels canals de televisió per TDT, va proposar una solució de suport tècnic a tots els veïns que ho sol·licitin. Nosaltres obrirem a partir de la setmana que ve doncs una consulta, el que tingui doncs qualsevol problema que ens ho comuniqui, amb el següent tracte. L'Ajuntament posarà la mà d'obra per comprovar per què no se rep la senyal, tant aquí com als altres pobles del municipi, i el veí pagarà doncs l'equipament, si s'ha de canviar l'antena, si s'ha de canviar el cable, o s'ha de fer qualsevol cosa. Ara començarem donant les plaques. Després de dinar va tenir lloc l'acte de lliurament de plaques a les parelles que han complert els 50 anys de casats. La reconeguda banda musical Lira Ampostina va ser l'encarregada de posar les notes musicals a la diada de germanor que va concloure amb un berenar de coc i xocolata.